fàcil la resposta, eh? A veure... Mira, que t'arrenca un cap del cul i el cul que contesta. Tócame els collons! Però en melodia i cançoneta. Tócame els collons! En una sincopa davant. Que no lo matéis y tócame los cojones. No queda bé? No queda bé? No lo matáis. Tócame los cojones i no. Tócame els collons. Això queda més Toneta, Pepín, toneta. Fem una prova. Va fer una prova, va. Que t'arranque el pèl meu. Ara sí. Aneu captant la nota. A veure, els que estan en la barra també. Preparáis tots, va. Una altra vegada. Que t'arranque el pèl meu. Ara, per si de cas n'hi ha un inglès amb un estranger guiri que hi per ahí, L'han traduït a l'anglès. Paco porta 2 mesos intentant parlar en anglès. Jo encara no tinc el B2, ni el B1 ni el B0 de l'inglès, saps? Però he fet un esforç. Ara, a veure, demostra-ho, a veure. I pull a heel of all you. Què? M'han dit És tot inglès, això és inglès d'Almussafes. Torna-ho a dir, Paco, que s'han quedat a la copla. Espai, no, ho va explicar un que parla anglès de veres, eh? Sí, una nativa. Una nativa li va explicar. Digue, ¿tú qué quieres, inglés o francés? I home, francès. Bueno, va, anem a lo que toca, no? I pull a heel of all you. Ara, toca més collons en anglès, no sé jo la traducció, però quedarà fatal allò. Tócame los ex. Ahí va, ara ja tots junts així. Que t'arranque